Què tal, amics, amigues? Com estan? Benvinguts de nou ací a TVA, a sa casa, ja sabem, l'única televisió de l'Alcoi del Comtat i la Foia de Castalla. Si vostès són fidels a aquesta casa, s'hauran donat compte de que habitualment aquest espai, algo personal, no el presento jo, el presenta el meu company Ricardo Canalejas, però això té una explicació ben lògica, i és que en aquesta ocasió hem volgut retre-li homenatge al nostre company, el mateix Ricardo Canalejas, en l'espai que ell mateix presenta, degut a que porta mig segle dedicat a la col·laboració amb els diferents mitjans de comunicació. Molts d'ells encara estan actius a ser la ciutat d'Alcoi, però el cas és que, Ricardo, benvingut al teu espai. Me se fa estrany estar així amb el lloc canviat, però he d'agrair-t'ho perquè aquest sofà és et més còmode. Què tal, com estàs? Pues molt bé, molt, molt satisfet d'estar amb tu, així. I, bueno, i content per haver cobert, conforme dius tu, pues més segle, no? De jugant, com si diguérem, no? Des del principi, que va ser quasi una casualitat. I bueno, i per inèrcia, pues, ha continuat col·laborant en els diferents mitjans segons s'ha presentat per les tendències o, bueno, o les circumstàncies. 50 anys ja de col·laboració amb la premsa, que és un món que ara ho comentàvem, a part ja saps que es coneixen des de fa molts anys, és un món que t'apassiona, però al que de forma professional, de forma 100% laboralment, no has pogut dedicar-te mai. No, no he pogut dedicar-me mai perquè jo tenia un altre ofici, jo era professor de l'Institut Cotes Baixes de disseny textil, i jo, pues, això era el meu ofici, no? En realitat, el que passa és que vocacionalment, jo sóc una persona, pues, no sé, en aquest aspecte que es presta a la comunicació, tinc i he tingut relació amb moltíssimes coses que ha valgut la pena comunicar i exterioritzar-les, i, bueno, i la gent me ho ha agraït, i jo, pues, ha continuat, no? Des del principi que vaig col·laborar en ciutat, diguem per casualitat, per col·laborar en una empresa de publicitat que em va portar a ciutat. I perquè feia falta fer unes vinyetes i fer unes coses de capçalera i unes portades. I este, per exemple, que també el vaig fer jo i també el cobria jo, no? L'aficionado opina, en una entrevista que fem en el Camp del Collao. Bueno, pues, a partir d'ahir, pues em va entusiasmar, no? Perquè treballar en ciutat, en la gent de la comunicació d'entonces, que quasi tots ja eren col·laboradors, perquè tots tenien que tindre una altra faena per poder complementar, perquè dels mitjans de comunicació no es podia viure. Entonces, pues, o molt justetet. Entonces, pues, estava, pues, això, estava Mario Silvestre, estava Floreal Moltó, Pepe Calabuig, Camilo Vito, Rafael Coloma, moltíssima gent, i això em va a mi, treballar amb aquesta gent va ser un honor i va ser una satisfacció i a més una escola. I, bueno, i una volta que estàs muntat en una escola i tens vocació, pues, bueno, desenvolupes una certa funció que el complou i després el porta a altres coses. Això tu ja ho saps. A més, la satisfacció també de treballar amb professionals. Tu eres professional de la informació, tu eres un periodista, i jo m'ensenyo moltes coses de la forma de treballar vostra, no? Perquè vosaltres sí que sou escrupulosos en el que és el treball. Jo tinc que ser més intuïtiu i a voltes, pues, tinc que modificar coses, però sempre fixe en la forma del comportament vostre. Com va començar tot? Fa 50 anys ja, ho has comentat en el Ciutat, un poc arrel de la teva col·laboració en una empresa de publicitat i dedicat un poquet a la secció més divertida de l'esport, no? De fet, crec que tenies un personatge peculiar. Sí tenia... em va portar el tema de fer vinyetes, pues, el crear un personatge que es deia Juan Sebastián Enlano, gran hincha de l'Alcoyano. I aquest personatge eixia cada setmana i, bueno, i feia referència al resultat de l'Alcoyano i com s'havia desenvolupat el partit, i era graciós, va caure molt bé, es va entusiasmar i, bueno, i a partir d'aquest personatge, pues, vaig començar a fer altres columnetes i altres coses, i, bueno, i a partir d'ahir
la meva tendència a poder escriure i escriure en, bueno, en cert rigor, no? I en cuidao, perquè el coll no és un lloc fàcil per poder escriure i expressar-se. El coll és gran per unes coses i xicotet per les altres. I, bueno, és, sabent quines són les regles de, per poder expressar-se dins d'aquesta ciutat, pues, bueno, era qüestió de seguir-les. El cas és que vas anar com creixent un poquet, no? Vas entrar en l'engranatge de la ciutat, primer com a dibuixant, després vas anar poquet a poquet, com has dit, fent columnes, fent entrevistetes, i arrel d'ahir, de ciutat, després vas col·laborar amb molts altres mitjans, sí. Així, la ciutat de Coll, de fet jo diria pràcticament amb tots. Sí, pues vaig col·laborar en Ràdio El Coll, diverses temporades, en històries i plantejaments i entrevistes de personatges coneguts, perquè clar, això fa que vaig creant una base de dades important. Ahir estàvem en Ràdio El Coll, crec que va ser en el 2000... Tu del Plantera, això ja fa uns quants anys, eh? Ara ja ha canviat un poquet la cosa. Sí, sí, ahir està Ernesto Valor encara, bueno, el director, Paco Aznar, bueno, i Enrique... Veta Gonzalo, Enrique Moltó, sí, Enrique Moltó. Floreal, bueno, si no m'equivoco, també està per ahir. No sé si no, Floreal, no és Floreal. Gonzalo, Fina... Bueno, total, que teníem ahir, cobríem ahir pues, tota l'escaleta entre uns i altres i molt bé, i era impressionant perquè ahir tenia jo la facultat de poder entrevistar a molts personatges, no? I que bé interessants, tant de bars... De fet, el programa es dia del Torrero al Tropical, que eren dos bars d'ací del Coll, i era cobrir, diguem, un estava a una punta, l'altre estava a l'altra. Era una metàfora sobre cobrir la informació que era la més local, no? Bueno, i després en Ràdio El Coll, pues, també vaig estar en la COPE i també ha estat en Ràdio Ciutat, quan Ciutat tenia la pròpia ràdio. Allí també vaig fer diverses entrevistes. Quasi tot, al final, ha sigut tot, ha desembocat. Este és quan Sebastián Elmano ja més ben perfilat. Al fi i al cap, és un moro marrasquet, que com no podia ser... Com tu. Exacte. Eh? I, bueno, i era un personatge entranyable. Es va convertir, diguem, en un icono, no?, dins de lo que és el tema de l'Alcoyano. I va néixer en una època de d'esplendor. L'Alcoyano acabava de baixar de segon divisió, però encara tenia la inèrcia i el Collao sempre era un hervidero, no?, de gent i entusiasmo. Això ha anat canviant poc a poc, però entonces el personatge tenia cabuda i tenia acceptació. Fa 50 anys, parlem del més o menys de finals dels 60-70, quan vas tu 69. Començar, encara en la dictadura i tot això, sí, sí, com recordes el vot? En quant a mitjans de comunicació, estem parlant de nivell local, lògicament, a lo millor el traje no seria el mateix, però com recordes ese vot, de ese pas de la dictadura a la democràcia en la comunicació social, Coll? Pues, en aquell moment la dictadura ja no era tan dictadura, perquè en aquell moment, als finals dels 60, pues ja n'hi havia una certa uniformitat, no n'hi havia molta censura. No, la gent es comportava d'una forma prou natural i, pese a que hi havia certa repressió, sobretot sindicals i laborals, que sí que n'hi havia, però en el que respecta a la premsa, pues, hi havia certes regles i la gent sabia manejar-se i sabia driblar les circumstàncies, no? I en realitat tampoc hi havia molta censura. Una volta això cobert, pues, va vindre poquet a poquet la democràcia, es va morir Franco, va vindre el 76, 77, 78, quasi no es van donar compte nosaltres, el poble espanyol, vist des d'una distància, pues, és un poble sabut, és a dir, que sap adaptar-se en el moment que fa falta adaptar-se i va respondre perfectament a lo que és aquest canvi polític. En el que respecta als mitjans de comunicació, efectivament va haver una llibertat perquè després va anar UCD i en seguida PAM és socialistes. Pues bueno, pues, no sé, el que respecta al Coll, la gent es va acomodar tranquil·lament, no, perquè era, no és el mateix la política nacional que la política local. La política local se suposa que són treballadors del poble
que venen a gestionar amb la millor voluntat possible, siguin del partit que sigui. Bueno, pues l'Alcoi en els mitjans de comunicació es va, sí que quan es va acabar la dictadura en la democràcia, van augmentar les possibilitats i es van obrir més mitjans de comunicació en seguida. I, bueno, i vas notar pues, una explosió de possibilitats, no? I van créixer i van néixer periodistes i van néixer molta gent ingeniosa i talentosa en aquest poble. Vas passar, ho hem parlat ja, per la SER, per Ràdio Alcoi, també per la COPE, fins a arribar ja, no sé de quin any parlarem, ja, tal voltant és 90, Canal 37, Canal 37 que és ja de lo poquet que es faltava sí. Per tocar, dels poques formes periodístiques que faltaven per tocar. Canal 37, sí, tenia sí, una gent que em van demanar, sempre m'han proposat fer coses de deport i de festa, cosa que jo sempre he apartat. No m'han volgut involucrar mai ni en el futbol, ni en el deport, ni en la festa, perquè són dos sectors molt especials pa clavar-se, sobretot en el coll. Si tu claves en el món de la festa, sempre tindràs dos partits, sempre tindràs dues tendències, els que estan a favor i els que estan en contra. Cosa que jo no sóc un col·laborador i no vaig a clavar-me en llibres de cavalleria, no vull clavar-me en la festa, la conec, la vull, la conec moltíssim i sé de quin peu coixeja i entonces no vull clavar-me en la festa mai, salvo en entrevistes col·loquials a càrrecs, però ja està. I en el que respecta al futbol tampoc, perquè el futbol és molt delicat en l'aspecte local, perquè necessita gent que el gestione, que sàpiga gestionar-lo, que tingui aquesta voluntat i no sempre ells bé. I si tu el claves a valorar-ho, a censurar-ho, a criticar, conforme es feia en els anys 50 i 60, el feia Mario Silvestre, però Mario Silvestre en aquell moment era una autoritat, no ja sols en el teatre, sinó en el deport. I el que deia Mario Silvestre, això anava a missa, en boletín deportiu. Això anava a missa. I tots li tenien molt respecte. De fet, ell era el que valorava i feia les seues censures en la ràdio i això era inqüestionable. No passa el mateix ara. Ara n'hi ha una major llibertat i una major capacitat de resposta. Jo sempre m'ha clavat, i tu ho saps, en entrevistes col·loquials d'artistes, d'artesans més amables, que jo domine per la classe de documentació que jo tinc, per els llibres que he fet jo, i entonces això és el que em causa a mi satisfacció, que és al fi i al cap el que perseguir, ja que uno se senta i es posa davant d'una càmera. El que passa és que no és el mateix escriure o parlar que posar-te davant d'una càmera, que deus de cuidar l'aspecte, deus de cuidar les formes, les pautes i els tempos no són els mateixos. Que... I bueno, però t'acomodes, perquè tampoc és un públic i uns espectadors molt amables que saben disculpar. I a banda que no tenim així tampoc una graderia, eh? Mira, de fet ahí està apareixent una de les imatges de les primeres retransmissions que vam fer junts, també. Sí, que tenim alguna aventura que de pluja que mos va agarrar. Alguna n'hi ha, sí. Que embarca. Hem passat de tot, pràcticament. Portem ja 7 anys així a TVA i hem passat d'aventures de tots els colors. Ricardo, antes d'entrar en la vessant literària, que també has escrit també un bon cabàs de llibres, dels formats de comunicació que has tastat, en els que has col·laborat, quin és el que més t'ha agradat i per què? Premsa escrita, ràdio, televisió... Pues m'han agradat tots i cada un té el seu pro i el seu contra. Jo he disfrutat moltíssim, o sigui, vaig del punt de vista nostàlgic, jo tinc que agrair moltíssim els principis i la paciència i la comprensió i la maestria de la gent que componia el plantel de Ciutat. Era gent, Pepe Calabuig, és a dir, col·laborava Mario Silvestre, col·laborava Floreal, Ernesto Valor, Joan Valls, jo m'han juntat moltíssim i de fet li ha fet portades i col·laboracions llibres en Armando Santa Creu, un llibre que ell va fer que era
sobre versos i em va fer a mi la caricatura de cada personatge. Una tertúlia fantàstica que hi havia en l'Hogar del Camarada, que es deia la Penya al Birlo. Bueno, jo ho he disfrutat moltíssim dels principis que jo vaig poder disfrutar en aquell moment. No es puc canviar per res, no es puc canviar. Això va ser la base, això va ser els fonaments perquè jo poguera desenvolupar després més coses. Indiscutiblement això ho tinc jo ahí dins del meu cor, no? I després, pues, a veure, Ràdio Alcoi, però Ràdio Alcoi també és un mig importantíssim, així en Alcoi, representa la història des dels anys 30, i té molta documentació i també disfrutes allí a gent molt bona, també en la COPE, després en Canal 37, i jo ara el que guardo és, me se queda la relació que ha tingut amb vosaltres, no? Cobrint els 50 anys, perquè, bueno, pues, heu sigut l'última etapa meua de col·laborador en mitjans de comunicació i ha disfrutat així i m'ha ensenyat moltíssim, moltíssim, sobre la marxa, així s'ha ensenyat tots, però sobre la marxa jo ha disfrutat i puc donar les gràcies a la direcció d'este mig per haver confiat en mi i haver-me donat aquesta cobertura i estic molt agraït en tots, és a dir, la veritat és que i últimament, pues, més en vosaltres perquè han fet des del 2011 que estem així, pues, han passat de tot, han passat tota classe de coses i això també uneix, no? Perquè això fa molts llaços d'unió entre les persones, no? Nosaltres tenim anècdotes i coses que sobretot aquella que recorde de... És que ja ens donen per amor, eh? Sí. Parece que no, però... Sí, sí, aquella de que mos va pillar l'àvia, que allò va ser impressionant, impressionant. Bueno, doncs aquests ratos s'agraeixen i t'ajuden a formar-te. Però si tingueres que dir premsa, radio, tele, en quines quedaries? Premsa, radio, tele... Premsa escrita, em referís, premsa tot. Sí, però... No, jo crec que la tele. El que passa és que el temps passa, les persones anem fent-se majors i la tele és molt exigent. I llavors, qualsevol canvi, jo m'han operat dues voltes del cor i ve un moment en què tens baixons perquè els anys passen, no? I llavors, posar-te davant d'unes càmeres, ve voltes, inclús a voltes m'ho han dit, Ricardo, què el passa? Però t'han vist i tal... Bueno, doncs no passa res, passa que tens baixons i la tele no perdona. La tele es veu tot. La tele es veu tot. No podria elegir, Nando, no podria elegir perquè ha disfrutat i moltíssim en tota la gent que m'ha rodejat i en el mig que ha sigut important, siga premsa, siga ràdio o siga televisió. De veres, no puc dir-te en què. Ens quedem a 33% de cas. Sí, al 33%. Després, hi ha altra vessant teua, també, que és la literària. Has sigut autor de diversos llibres, la immensa majoria d'ells relacionats amb el costumisme, amb la història de la teua ciutat, i això suposa també una gran tasca de documentació, no? I de recopilar informacions per a després donar-li un sentit. Claro, això va portar que a raïs de fer uns articles en ciutat sobre personatges, vaig anar acumulant fotos i documentació i vaig donar compte que tenia 30 o 40 personatges molt interessants i molt involucrats en la vida social d'Alcoi. A partir d'ahir em vaig plantejar ja no sols els personatges, sinó els grups socials i entitats i al final va donar el primer llibre que vaig fer, que es deia Alcoianos de fàbula, primera part i segon part, i a partir d'ahir em vaig haver d'esmerar i posar-me les piles en el que representa l'edició d'un llibre, que després no han sigut un, han sigut 13 o 14. Bé, tot això ha fet que agarra documentació sobre personatges, sobre entitats, sobre escoles, sobre bars, sobre peluqueries, en fi, sobre fàbriques de tota classe. És a dir, si no tinc en casa digitalitzades
120.000 fotos no en tinc cap. Entonces, pues, i documentació. Bueno, tot això fa que jo estiga més còmodo, Nando, en entrevistar col·loquialitats. Per què? Pues perquè conec la història, la conec i li puc traure partit si em posa davant un personatge que puga parlar per pròpia experiència. I entonces, ahí treballo jo més còmodo, per lo que és la història popular d'este poble. I tot això, totes aquestes tasques de documentació, tot el procés, no?, que té l'elaboració d'una informació, ja siga per a premsa, ja siga per a escriure un llibre, és del que has anat nodrint-te conforme el teu pas per als mitjans de comunicació. Vull dir, són la pedreta que han anat posant-te per a diguem, facilitar-te aquesta tasca de documentació, perquè tu, la teva formació original, ja ho has dit, eres professor de cotes baixes de disseny textil, o alguna cosa relacionada amb el tèxtil. Sí, sí, sí. Claro, jo, per estar relacionat amb el tèxtil, conec la història industrial del poble, cosa que el fa conèixer la base social important d'este poble, que era el tèxtil. A partir d'ahir, conforme tu dius, s'ha retroalimentat tant el que jo treballe i agarre datos, que després jo els datos que tinc que es treballen en entrevistes. Bueno, efectivament, jo he aprofitat el meu pas per els mitjans de comunicació per poder alimentar-me també i tindre portes obertes, perquè a mi, per això els llibres que jo he plantejat sempre, he fet, al final els beneficis sempre han anat a entitats benèfiques, perquè ha sigut el poble el que a mi m'ha alimentat de fotos i alimentat de documentació. Jo no puc beneficiar-me d'això, no és lícit. I això té que anar altra volta al poble, el que vulgui que ho faci i el que no ho faci. Però si ho fas, tu no pots, beneficiar-te d'això. I efectivament, i això ha sigut l'impàs, que jo he aprofitat les circumstàncies per anar creant-me documentació que em servisca per després fer programes, i fer programes perquè em produïsca documentació. Ricardo, en 50 anys hauràs tingut oportunitats d'entrevistar a molta gent. Jo només ja sí pel que conec jo, saps que és des del principi de la tele, però ha passat molta gent, i gent important, gent coneguda, gent famosa de diferents àmbits. Sí. En quina personalitat, en quina entrevista es quedaries de tota la teva experiència? En Verónica Forqué. Que va ser així, a TVA. Sí. Mm. Sí, perquè va ser una circumstància que es va presentar de moment, jo no m'ho esperava, i d'avui per demà em diuen, tens que anar a l'hotel AC a entrevistar a Verónica Forqué. I vaig dir, vale. Em vaig preparar l'entrevista molt bé, perquè és una persona que té 4 goies i havia d'anar en precaució i en respecte. La empatia va ser fulminant. De fet, alguna vegada has quedat més en ella, no? Per a sopar i tal. Exacte, perquè quan vam acabar l'entrevista li vaig dir, Verónica, ¿te vienes a cenar conmigo? I vam entrar els dos del bracillo a l'ideal. Va ser una experiència fantàstica. També, i a més que m'ha reportat en ella, pues, comunicar-me moltíssim, i el dia següent, que era quan ella representava l'obra, jo vaig anar a saludar-la antes, i això que Verónica és prou hermètica en l'aspecte de que antes de treballar no... I casualitat vaig veure a la manager i vaig dir, no, vam anar a saludar-la, però ja, luego... I em dice, no, que m'ha dit que passes. I jo dic, passe? I passa, i em diu, ¿dónde vamos a cenar esta noche? Té pinta de molt simpàtica, això sí. Total, que va ser entranyable. Em quede en ella per la familiaritat i em quede en sacristán, em quede en del Bosque. Del Bosque, que li van fer un bon seguiment. Un bon seguiment, vam anar a Madrid. Autobús cap a l'autobús cap a baix. Em quede en Carmen Machi, Jorge Sanz, María Galeana, Javier Gurruchaga,
bueno, moltíssima gent que m'ha donat la facilitat d'estar, l'estar així i poder relacionar-me amb ells, posar-me davant d'ells. Sacristán va ser, crec que va vindre Ajo també, Sacristán va ser un lujo per la humildat, pel talent d'aquest actor. Me'l va donar moltíssimes facilitats i li van fer l'entrevista damunt de l'escenari, del principal. Molt bé, és a dir, que això són els personatges que Josep Maria Pou, n'hi ha molt, i cantants, Víctor Manuel, en fi, no sé, moltíssims que m'han donat pues, una riquea personal, no? de posar-te davant d'ells i comprovar que la vida és així de fàcil i de senzilla, simplement en el respecte que tu li tingues a una persona sense voler fer floritures, perquè nosaltres som un mig de comunicació humil i no pots anar fent bobaes davant d'un personatge per mediàtic que siga i voler-li fer volantins, no. Això també ens ho han agraït, que nosaltres estiguem informats però que sapiguem mantenir les distàncies. Això ens ho han respectat sempre i ens ho han agraït. Ricardo, per anar ja quasi acabant, 50 anys de relació amb els mitjans de comunicació. Saps que en els últims anys, especialment d'una dècada que va ser, amb la crisi econòmica, tot el que ha suposat això de reducció de personal, tu has viscut tot això també, a pesar de no ser periodista professional com a carrera, però després de 50 anys d'experiència amb els mitjans de comunicació, quin futur li vaticines o per on creus que pot anar? I a més en l'àmbit local i en una ciutat, la d'Alcoi, que té un dels espectres comunicatius més grans de tota la província. Se'ls ho puc assegurar jo, que hi ha periodistes que venen de fora i diuen que els mitjans sou així, sou més que en capitals. Sí, efectivament el COI té una capacitat mediàtica molt gran, té un ingeni propi d'un talent que el té visceral i així sempre n'hi haurà gent capacitat per cobrir mitjans de comunicació. Efectivament, cada volta n'hi ha per repartir menys, no? Perquè el pastel, el problema és que els mitjans es nutrixen, i tu ho saps massa, de les subvencions que pugues agarrar de l'Ajuntament o dels mitjans oficials i de la publicitat. La publicitat, clar, si està, hi ha 4 o 5 mitjans constantment treballant, el que s'anuncia d'una cosa té 5 visites i tot es té que repartir. Això crea. Antes n'hi havia dos i eren distintes, però ara ja n'hi ha 5, 6, 7 mitjans, doncs hi ha menys per repartir. És l'Ajuntament, doncs m'imagino que tindrà també el mateix problema i dirà, bueno, doncs així n'hi ha 7 o 8 mitjans de comunicació, el pastel és este, què fem? I sempre n'hi ha agravis comparatius, segur. I entre la publicitat i els mitjans oficials, doncs n'hi ha poc per repartir. És a dir, sí, és difícil que una persona pugui viure dignament dels mitjans de comunicació, perquè està mal, no està ben pagat, no està ben pagat comparativament en altres oficis. La premsa és un mal endèmic que ha tingut sempre. Sempre. I és una llàstima perquè n'hi ha professors, un ventall de professionals fantàstics que jo conec en els diferents mitjans, partint d'ací, que es mereixeu pues, que les circumstàncies canvien i pugueu tindre una holgura més digna. No? I per acabar ja, Ricardo, després de 50 anys de col·laboració en els mitjans, com et veus a tu mateix com a col·laborador de premsa o què és el que, per on encaminaràs d'ací que endavant els teus passos? Jo he cobert 50 anys sense donar-me compte i he arribat fins ací. Vol dir que podria deixar-ho ací i no passa res i me'n vaig a casa i tinc pues, altres motivacions, no? Que em fan viure. Així m'enriqueix per el que han parlat de la classe d'entrevistes que faig, per estar amb vosaltres. I uno ja és major, jo ja he complit els 70, entonces no tinc ninguna pretensió. Jo poso el meu càrrec
o sigui, el meu treball a la disposició de la direcció d'este mig de comunicació perquè faci el que crea convenient. És a dir, que jo no tinc ninguna pretensió ni ninguna gràvit de dir què diran o què tinc... No, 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 jo me'n vaig, poso el puesto en al servici del mig de comunicació. Si el mig de comunicació vol de mi, jo sempre estaré dispost a servir o a ajudar a que continuem, no? Però si no, doncs no. És a dir, que jo ja en 50 anys no puc esperar a més. És a dir, ha fet amics, molts amics, entre ells vosaltres, i que tinc que desitjar més. Ha disfrutat molt, ha tingut oportunitats que no puc esperar res més. Que donar les gràcies als espectadors i a la gent que m'ha llegit i m'ha sentit i m'ha vist perquè si en algun moment jo he aconseguit arrencar-los una emoció o una sonrisa, pues ja em dóna per satisfet. Molt bé, Ricardo. Saps que este és el teu espai, en algo personal, i no me s'ocorreix millor forma de tancar-lo que sigues tu el que acomiada el programa. No pot ser d'altra forma, crec jo. Així que, per la meva part, ha sigut un plaer també tindre així. Saps que sempre és un poquet estrany no canviar així els papers. Jo estic en el meu normalment, però m'imagino que en este cas tu... Estic en l'altra part. No, res, jo, doncs, bueno... Conforme ha dit, agrair-los tota la paciència que han tingut en mi i que no sé si tornaré o no tornaré, depèn de la direcció d'este mig de comunicació, però estic molt agraït. Bé, doncs despedisc el programa agraint a Nando i a tota la plantilla d'esta televisió que m'hagin aguantat i que, bé, ha fet el que ha sabut i el que ha pogut. Es desitja que no perdin mai el contacte amb la televisió comarcal TVA perquè són uns grans professionals i sempre hi seran guanyant. Moltes gràcies.